Bé, sembla ser que quan es tracta d'assumir responsabilitats per alguna gent no toca mai. Eh, el que nosaltres sobretot no voldríem és que, ahir ho vam comentar, que ens tornessin a fer eh, la broma de la banca catalana, eh, d'invocar eh, la bandera per amagar responsabilitats i per amagar corrupció. Nosaltres volem recordar que justament en el rànquing de la corrupció eh, hi ha algú que va al capdavant, sense dubtes, el Partit Popular, però déu nhi eh, Convergència Democràtica, eh, els morts que comença a acumular en el seu armari. Des d'aquest punt de vista sí que pensem que cal que el president Mas s'expliqui, segur que el dimecres li pregunten. Eh? Jo pot anar preparant-se la resposta perquè almenys alguns diputats, els que formen part i donen suport a aquesta candidatura, li preguntaran li preguntaran per, les, per, la, per, aquesta, per aquesta operació i li demanaran responsabilitats. Bien, eso nos recuerda al no toca de Pujol y nos recuerdan algunes algunas reacciones también a cómo Pujol se zafó de sus responsabilidades eh en tiempos de la banca catalana, es decir, envolviéndose en la bandera para esconder la corrupción. La sociedad catalana és prou madura i no necessita tutelas per decidir el seu futur ni el camí que ha d'emprendre aquesta candidatura Catalunya sí que es pot de, representa aquesta voluntat fefaent de tirar endavant i de construir el futur amb el moviment de la pròpia ciutadania de Catalunya. Un moviment en el qual, repeteixo, no hi cap la corrupció, cosa que és un oblit significatiu de la carta que ens adreça Felipe González. Venim de lluny i són les... ens sentim hereus i hereves d'aquella gent d'aquelles generacions que van fer possible la immersió lingüística, que van fer possible la recuperació de les institucions catalanes, que van fer possible les conquestes democràtiques que avui gaudim i que estan amenaçades per les polítiques de recentralització del, del, del Partit Popular en els últims anys d'una manera molt accentuada. Nosaltres sabem d'on venim i sabem on volem anar. Volem l'apoderament de la ciutadania de Catalunya. Volem que els ciutadans i ciutadanes de Catalunya puguin arribar a votar i a decidir el seu futur. El seu futur en relació amb la resta de pobles d'Espanya, però el seu futur pel que fa a totes les qüestions capdals. Nosaltres ens creiem de debò el dret a decidir.